esplèndid com el que hem pogut disfrutar. I aquestes són les últimes paraules de Laura. Comença ja el castell, comença el castell.
Magnífic este castell de focs d'artifici previ a la crema de la falla. I la gent, aunque està lluny de la falla, per seguretat, està clavant, està vibrant en els focs d'artifici previs a la crema, Clara. Quina musicalitat, quin final de festa que ens ha preparat Ricardo Cavaller per a aquestes falles del 2011. Ha sigut, sincerament, espectacular. I tot s'ha disparat des del balcó de l'Ajuntament, perquè ahí està la taula, ahí estaven els botons, i des d'ahí, ara la fallera Major encendrà la traca que anirà directament a la falla de Pere Baena. Pere Baena també està en el balcó de l'Ajuntament, assegut com i ara ja. Que bonica crema. Segur que va ser una bona crema, l'han preparat molt bé. Ricardo Cavaller i tot l'equip, perquè també cremar una falla té el seu art. Que crema tan bonito. Després de veure aquestes imatges, no és d'estranyar que la gent que ve de fora es quede enamorada i prendada de les festes de les falles. I esta és l'essència de la festa fallera, la cremar. Sense cremar no entendríem les falles, perquè les falles es fan per ser consagrades per el foc. Lo ha dit molt bé l'alcaldessa, és la culminació d'una gran festa de tot un any. Estarà a punt de néixer ja les falles del 2012 i com tot el que fem els valencians, que és barroc, té la seva apoteosis que ara estem vivint en la plaça de l'Ajuntament. I és que és l'essència de les falles, aquesta és la finalitat, l'objectiu per al qual naixen.
una falla que està cremant mentre sonava el faller. I ara escoltarem València i després l'himne de la Comunitat Valenciana, tancant la crema, l'himne d'Espanya. El València cada nit, tant i tot la vesprada del dia d'Estres i el diu, escoltaven les bandes de música a l'arribar a la plaça de la Mare de Déu. El València Universal de Padilla, de nou lo escoltem en esta nit màgica de la crema, la última falla de les falles 2011. Perquè com d'important és la música, Julio, en la festa de les falles. Música, pólvora i sentiments. Com esta nit tenim tots els valencians i els milers i milers de persones que ens acompanyen. El València i les falles, que segur, jo crec que dins de poc, seran declarades patrimoni immaterial de la humanitat. Tenen tots els elements per ser reconegudes d'esta importància per a tota la humanitat. No solament València, 70 pobles que esta nit han cremat les falles. Tots els ingredients necessaris per a obtindre aquest títol, perquè és una festa que es viu en tots els racons, es viu en el carrer, formen part d'ella la música, el foc, el so, tot. I si tenia que felicitar a Ricardo Cavaller per el foc d'artifici per preparar la crema, també a l'artista. I escoltem l'himne de la Comunitat Valenciana.